Sí, per insistir que ens sembla molt greu que no s'atengui la demanda del Parlament per venir a donar explicacions de qualsevol qüestió i en aquest sentit ens sembla que podem dir que en aquest Parlament a Espanya ni està ni se l'espera, utilitzant una expressió que va fer Fortuna, o que no sap ni contesta, i ens sembla gravíssim tant la negativa a venir com el que, per exemple, vam veure ahir de la directora del CNI, que és anar i no donar explicacions i contestar amb evasives. Ahir, la directora del CNI no ens va contestar si tenen el Pegasus, si el fan servir, quina és la cadena de custòdia, per exemple, de tots els fitxers i, finalment, si en aquests moments estem sent espiats. I avui no podem preguntar als responsables com és que l'Ajuntament de Reus s'equivoca o per què tenen un criteri diferent dels veïns de Reus o, com molt bé apuntava el company que m'ha precedit, moltíssimes altres qüestions. Ens sembla que és una descortesia absoluta de tots els càrrecs, però especialment potser dels càrrecs com la delegada del govern a Catalunya, que desatenguin la crida que fa el Parlament de Catalunya.